Sí. Bona nit, gent de Calella. Contents, com ha dit la Txell, d'estar avui aquí amb tots vosaltres, de poder compartir aquest espai amb tots els companys de Calella. Avui, abans ho han dit, no? Un dia especial també per volem recordar a totes, en aquest cas especialment a totes les exiliades i les preses polítiques dones que estan defensant el nostre país. Ara us anem a cantar un himne. Un himne que segur que coneixeu tots, d'en Leonard Cohen, una cançó que ha versionat molta gent i nosaltres hem fet una modesta versió desafinada. Amb tots vosaltres, Aleluia.